homes i dones, coneguts o anònims, que han creat el llegat de la nostra tradició musical. Homes i dones que han construït el més vell monument d'allò que en diuen la civilitat. Els compositors actuals no fan sinó continuar el camí de l'evolució que hem heretat. Tenen per això la responsabilitat de prendre el material musical desenvolupat durant milers d'anys i processar-lo per portar el missatge dels nostres dies a la pròxima generació d'una manera nova i original. No ho han pensat mai? La música del nostre temps és també una contribució de les nostres vides, la meua, la dels músics, la de tots vostès, a la inefable aventura de la civilitat. Evolution. Evolució.
Borja, amic, enhorabona. Moltíssimes gràcies. Bé, senyores i senyors, estem a punt de concloure esta festa de la música que hem viscut ací en este magnífic escenari del Palau Altea Centre d'Arts. Esta ha sigut la 42a edició del Certamen Internacional de Bandes de Música Vila d'Altea. I com estem a punt d'arribar al final, estem a punt també de donar a conèixer els premis. Ara, antes d'això, toca els agraïments. Anem a donar aquests agraïments, agraïment al Palau Altea Centre d'Arts, que un any més ha estat seu d'aquest concurs. També agraïm a la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana, representada per Remigi Morant. A més, també a Caixa Altea per la seva gran estima cap a aquest certamen i el seu incondicional suport durant dècades a aquest i tots els projectes de la Societat Filharmònica Alteanense. Hem d'agrair també a l'empresa Aeromax, que ha fet possible la retransmissió per internet d'aquest event, i a Alia Tasaciones, que ha possibilitat la retransmissió per internet del programa de Ràdio Altea. I a la resta d'empreses col·laboradores del certamen que any rere any confien en un projecte cultural d'índole internacional i que és símbol de la nostra terra, la Comunitat Valenciana. Un fort aplaudiment per a tots els col·laboradors en l'organització d'este certamen. I ara sí, arriba el moment que tots esperàvem. Procedim a conèixer als guanyadors d'esta edició. Vamos a proceder a conocer a los ganadores de esta 42 edición. I, Onofre, anem a explicar el sistema de puntuació. Anem a demanar als músics de la Societat Filharmònica Alteanense que siguin tan amables de fer-se una miqueta arrere perquè anem a demanar la presència de les autoritats que seran les encarregades d'entregar els premis d'esta 42 edició del certamen. Bé, doncs, efectivament, a cada banda se li otorgarà, anem a dir-lo en castellà per a que puguen entendre-nos tots, a cada banda se le otorgará un premio, o más bien una calificación determinada exclusivamente por la puntuación que el jurado le conceda independientemente de las puntuaciones que hayan obtenido las otras bandas. Primer premio si la puntuación obtenida es entre 500 puntos y la puntuación máxima de 600 puntos. El segundo premio si la puntuación es igual o superior a 400 puntos e inferior a 500 puntos. Tercer premio si la puntuación es igual o superior a 300 puntos e inferior a 400. Así, por ejemplo, las 4 bandas pueden obtener un primer premio si todas superan los 500 puntos. Obtendrá además mención de honor aquella banda que, habiendo obtenido primer premio, alcance la mayor puntuación. Y para hacer entrega de los premios, vamos a solicitar la presencia en este escenario de las siguientes personas. Vicepresidente de la Federación de Sociedades Musicales de la Comunidad Valenciana, Remigi Morant. Demanem també la presència del regidor de Cultura del Ayuntamiento de Altea, el señor Diego Zaragozí Llorens. Benvingut. Ens falta també a l'escenari el primer edil d'Altea, l'alcalde Jaume Llinares Cortés. Benvingut. I per últim també demanem la presència del president de la Societat Filharmònica Alteanense, Juan Tomàs Labiós Berenguer. Enhorabona, president.
Vamos a pedir también que nos acompañen en este escenario, además, los presidentes y directores de las bandas concursantes que nos han hecho partícipes de ese buen saber hacer. Banda de Música de Puertollano, presidente Juan Sebastián López Verdonce, director José Manuel García Pozuelo. De la primitiva setabense de Xàtiva, el president Luis Enrique Alonso Vidal y el director Paco José Sánchez Roca. Sociedad Unión Musical de Crevillent, president Julián Mas Talavera, director Manuel Mondejar Criado. Y de la Unión Musical de Torrent, el president Juan Benavent Aleixos y el director Fran de Buist. Pues ahora sí ha llegado el momento de la verdad, el momento que todos hemos estado esperando a lo largo de este día, y vamos a proceder a la lectura de las actas. Nombraremos las bandas y los premios conseguidos por orden de participación. A la Asociación Musical y Cultural Banda de Música de Puertollano entrega el premio Diego Zaragazí, concejal de Cultura del Ayuntamiento de Altea. La Asociación Musical y Cultural Banda de Música de Puertollano ha obtenido 438,30 puntos, por lo que le corresponde un segundo premio. A la banda primitiva setabense de Xàtiva entrega el premi Remigi Morant, vicepresident de la Federació de Societats Musicals de la Comunitat Valenciana. La banda primitiva setabense de Xàtiva ha obtingut 555,60 punts, pel que li correspon un primer premi. I continuem entregant prèmits i coneixem puntuacions. A la Societat Unión Musical de Crevillent entrega el premi Juan Tomàs Labiós Berenguer, que ja el tenim preparat, el president de la Societat Filarmònica Alteanense. La Societat Unión Musical de Crevillent ha obtingut 501,20 punts, pel que li correspon un primer premi. I proseguim en esta entrega. A la Unió Musical de Torrent li entregarà el premi l'alcalde d'Altea, Jaume Llinares. La Unió Musical de Torrent ha obtingut 572,90 punts, pel que li correspon un primer premi.